comunicació transformadora no és només fer vídeos amb un relat transformador, sinó transformar les organitzacions perquè puguin ser transformadores. Convertint-te ja en el laboratori d'aquella societat que en realitat a la que tu aspires. I no caure, no, en això és el que es diu que funciona. No? Bueno, doncs si això que funciona a nosaltres no ens serveix, generem unes regles noves. No? Segur que parlant amb la Sayó, amb la gent de l'equip, t'han explicat que estem farts de parlar de coses interessants al passadís. Correcte. I de dir-nos les coses que pensem de veritat a la màquina del cafè. Sí. Llavors, jo no sé si nosaltres serem valentes. Ja veurem. Contigo cerca, potser sí. Però avui pensava, per què comencem amb la Montse? Per què és la DIRCOM de referència de cooperació de l'estat espanyol? I pensava que no, pensava que era perquè crec que ets la primera persona interessant en comunicació que he conegut en ma vida fa 20 anys. Mare de Déu, senyor. Sí, definitivament és per això. Massa... Una mica excessiu, però... No, ho penso de veritat, és a dir, quan començàvem a parlar de Como, tu saps, no?, que a Kepo comencem fent audiovisual i fem Como per obligació, per responsabilitat, perquè no es quedessin els documentals en un calaix, no? I sí, llavors quan nosaltres parlàvem, ostres, però no és només fer la campanya de promoció de la pel·lícula, no? És pensar en qui parles, qui la projecta, qui convides a les taules, qui... Aquesta idea de pensar estratègicament la comunicació i de pensar sobretot per què servia ensenyar aquella peça, jo crec que definitivament sí, ets la primera persona amb la que vam parlar d'això, no? Bé, jo crec que va ser una trobada. Estàvem començant a qüestionar fa molts anys moltes maneres de fer i de sobte jo també, moltes coses que comentàvem, debats, crítiques, de sobte us van conèixer i és com, uau! Jo una de les coses que crec que encara estem tractant de definir 20 anys després, què és la comunicació transformadora, no? Què és la comunicació social, què és la comunicació pel canvi social. El que passa és que parlar de comunicació transformadora és parlar de transformació. I parlar de transformació significa que hi ha molta gent amb moltes versions diferents del que és transformació. No es pot parlar de comunicació transformadora sense emissors o sense organitzacions transformadores. Aquest és un dels problemes de fons, no?, que tenim, però la transformació és molt complicada. I la transformació jo crec que requereix com a mínim 3 coses. Requereix objectiu. Què volem transformar i cap a on? I aquí tenim un problema, sempre la definició d'aquest horitzó desitjable. Parlar de transformació és parlar d'estratègia, efectivament, de com ho farem. I parlar de transformació és articulació, i és amb qui ho farem, perquè la transformació, ni l'organització més gran, amb més socis del món, transformarà la realitat sola, o sigui, és absolutament impossible. Crec que una de les coses que més encara ens costa com a Kepo, quan treballem amb el sector social en general, sigui cooperació, sigui economia social i solidària, sigui, et diria, cultura, és aquesta idea de la part important del concepte de comunicació transformadora és transformadora, no és comunicació, és a dir, estem al servei de la transformació, no al servei de la comunicació, no? Llavors, per tu dissenyar una estratègia de comunicació transformadora has d'entendre què volem transformar. Quan tractes de plantejar un projecte de comunicació transformadora necessites identificar quin és l'objectiu de transformació de l'entitat. I no sempre hi és. Però no és que no sempre hi sigui com una crítica, sinó perquè no sempre s'ha dissenyat el projecte de comunicació des d'aquesta mirada, no? I llavors penso que moltes vegades apareix una tensió en la comunicació transformadora que és fins a quin punt tens ben identificat què és el que realment estàs intentant aconseguir, no? Perquè el que és segur és que ni es pot aconseguir ràpid ni es pot aconseguir sol, com tu deies, no? Llavors, aquesta visió estratègica de mig-llarg termini, en els temps que vivim avui, costa molt. Per això la comunicació transformadora és més complicada que el màrqueting. O sigui, vosaltres a una organització us cridava per fer un vídeo
I vosaltres, efectivament, comenceu a fer preguntes que van molt més enllà de fer un vídeo, perquè el que esteu demanant és quina és l'estratègia, però, efectivament, a l'hora de tenir aquesta visió llarga, l'objectiu. O sigui, l'estratègia és en base a l'objectiu. I insisteixo que aquest és un gran problema que tenim i que, diguem-ne, que l'ultradreta té molt clar. O sigui, quina mena de societat vol, on ha d'estar, com s'ha de composar aquesta societat, qui ha de manar en aquesta societat, qui no ha de tenir cap paper, això hi ha gent que ho té molt clar. I a nosaltres ens costa. Tenim un model associatiu dels anys 90, en molts sentits, que no ha canviat massa. Llavors, bueno, doncs aquí efectivament la societat ha canviat molt i tota la manera com es financen les entitats, aquesta manera de pensar-nos en base a projectes que sovint condicionen el funcionament de les entitats, aquestes subvencions, aquests convenis, aquestes formulacions que acaben determinant el dia a dia i que sovint ens treuen la capacitat de pensar justament a mig i llarg termini. Això pot generar tensions, òbviament pot generar tensions. Penso també en què pensàvem, què era la comunicació i com treballar fa el 2007 o què pensem avui, què hem après, hem tingut la sort de fer 30, 40, 20, 50, depenent de l'any, projectes a l'any, hem conegut moltíssimes persones comunicadores i, per sort, els conceptes han anat evolucionant, però ara pensar, quan deies això de la ultradreta, ho té molt clar, que és la ultradreta no es fa preguntes, et dona respostes, et dona sentit. I nosaltres ens hem passat molts anys defensant, és igual que no tinguem les respostes, tenim dret només a fer-nos les preguntes. Llavors, sovint comunicativament tampoc hem volgut construir una narrativa tancada de les coses són així, sinó fer-te preguntes, que crec que és molt important per fer créixer un pensament crític, però no hem arribat a donar respostes, a oferir alternatives, a oferir solucions. Jo crec que això en la cooperació és claríssim, és a dir, la gent avui continua preguntant-nos, però en un moment on aquí continua havent-hi pobresa infantil, on la gent no té el dret a l'habitatge garantit, per què hem de continuar donant recursos i invertint en països del sud? I ara la resposta que s'ha colat és per evitar que hi hagi migracions, perquè hem fixat la idea de que volem igualtat per tothom, que volem drets de forma universal, que volem aquesta justícia global que ha anat fixant aquesta idea. No sé si un de les errades que hem comès és només fer-nos preguntes. M'hi nego a pensar que tot fatal. O sigui, aquesta mateixa sensació de tot fatal significa que ja han guanyat ells. Vull dir que hi ha algú que precisament el que pretén és empènyer-nos cap a la desesperança, cap al fatalisme, i ens hem fet preguntes, sí, clar. O sigui, el pensament crític necessita preguntes. El no pensament crític i l'obediència, efectivament, no necessita preguntes, necessita màximes i necessita seguretats. Llavors, nosaltres ho compliquem tot, sí, correcte, nosaltres ho compliquem tot. Era necessari? Era necessari. És necessari, perquè si no caurem en un altre paradigma, caiem en l'autoritarisme, en la no reflexió, en els lideratges autoritaris. Llavors, no és aquest l'horitzó que desitgem. La transformació no és només l'horitzó, que és el que hem d'aconseguir visibilitzar, sinó, òbviament, també com ho fem. En aquest sentit, era necessari fer-ho una mica més complicat tot. I tenim alternatives, i clar que s'ha fet un esforç, la pròpia cooperació és una història d'intentar plantejar alternatives. Una altra cosa és que realment haguem sabut transmetre aquestes alternatives i ens haguem adaptat prou bé als públics, a les comunitats a les que volíem arribar, i aquí és on ens falta l'estratègia. O sigui, li hem parlat durant molt de temps, hem tingut com una mena de missatge únic, de llenguatge únic, una mica elitista, massa tècnic, i allà ho hem llançat per a tothom, i és òbviament que no. O sigui que des que esclaten les xarxes socials, des que les xarxes socials les controla qui les controla,
Doncs hi ha uns missatges que entren, uns altres que no, i ara mateix qualsevol conflicte internacional o qualsevol conflicte social arriba en 10 minuts als adolescents de tot el món. Llavors, això sí que ens ha rebentat la manera d'explicar les coses. I aquí sí que fem tard en la comprensió de la importància de tot això. Quan deia allò de no hem donat respostes, no deia tant des d'un punt de vista de, per suposat, no fer preguntes. Qualsevol discurs, qualsevol narrativa que despleguis ha de respondre a una pregunta, no? No hi ha un paradigma de pensament crític si no estàs enfortint la societat perquè es pugui fer preguntes per ella mateixa, no? Jo quan dic no hem donat respostes em refereixo a que crec que hem incomparegut en molts temes, no? I aquí hi ha una tensió constant entre els temps que necessiten alguns canvis culturals i el trobar respostes a algunes preguntes i els temps als que va el món avui, no? I jo penso, per exemple, per un dels temes que aquí a la casa toquem moltíssim, que és el tema de les migracions, no? L'esquerra ha perdut el relat de les migracions per incompareixença d'explicar més enllà de les persones tenen dret a migrar, que és una obvietat, però i totes les preocupacions, algunes legítimes, que hi ha al voltant de tot això, llavors nosaltres aquí no hem ofert respostes, no? I crec que això ha passat amb molts altres temes, no? No sé si dir-li solució, no sé si dir-li narrativa, no sé si dir-li relat, alternativa, proposta, no? I això ha tingut un mirall molt potent, que és la falta de política pública en algunes coses, no? Llavors una cosa ha alimentat a l'altra, no? Han sigut dos cares de lo mateix. I jo crec que aquí, d'una forma autoritària, poc sòlida, simplista, i en altres sectors ideològics, com la dreta i la ultradreta, que sí han volgut entrar en aquest joc de simplificar les coses i que, per tant, com tu deies, han ofert un marc de seguretat on les coses són així. Una dona és això, una família és això. I nosaltres, per no caure en aquest simplisme, hem sigut víctimes d'aquesta narrativa complexa, per dir-ho d'alguna forma, no? No només això, sinó que molt sovint hem reforçat els marcs de la invasió, els marcs, les narratives binàries, són molts, o sigui, aquelles fotos de llargues cues de persones migrades que nosaltres li donaven un sentit, però que fàcilment hem ofert, hem regalat justament un reforç molt bèstia del marc. O sigui, tu has parlat d'una cosa mega important, que és l'acceleracionisme. O sigui, anem a un ritme, tot, la política, els lideratges polítics, les problemàtiques socials, tot el bum, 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 bum. Això ara mateix també és una de les vies facilíssimes a l'autoritarisme. O sigui, no tenir temps per a la reflexió, no tenir temps per parlar, no tenir temps, o sigui, tot han de ser vídeos de 20 segons. Totes les problemàtiques o les crisis duren 48 hores, després desapareixen, o sigui, no tenim memòria històrica, no? O sigui, tot això forma part d'aquesta història. Avui és la batalla del relat, ja no només a nivell social, a nivell polític, sí? No importa el que facis, importa el que dius, no? Pensava que el sector social ha menystingut tant a la comunicació, en tots els nivells, no? Que poques organitzacions tenen persones de comunicació en els seus consells directius, no? La comunicació és allò que fa quasi de les últimes baules de la cadena, quan ja tots sabem el que estem fent, que algú ho expliqui, no? Llavors, són persones que no han estat en els espais de presa de decisions, que no han estat en els plans estratègics, que no. Aquest menysteniment de la figura de comunicació també ha fet que en un moment on la batalla és purament del relat, en termes de defensa, no? Diríem, no tenim soldats, no? Perquè no tenim persones, les persones de comunicació fan moltes altres coses en les organitzacions, no només fan comunicació, no acostumen a tenir un equip com el que necessita l'organització, no acostumen a tenir els recursos econòmics i els pressupostos per fer-ho, però alhora tothom necessita coses de comunicació, no? Necessites sensibilitzar, necessites tenir posicionament de l'organització, la famosa narrativa de marca, necessites, si a més pot ser que allò capti fons perquè necessitem socis, no? O sigui, no et cuido ni et reconec la tasca important que fas, però alhora et demano moltes coses, no? I això es veu molt aquí amb els equips quan treballes, no? Perquè sovint, quan tu et poses a rascar el que dèiem abans i fas preguntes, no? Jo ho veig com una arqueologia, no? Que estàs ahí con el pincelito traient
vas fent preguntes, no? Què hi ha darrere aquest projecte? Quin plan, quin tal, per arribar a la cosa important, no? L'expressió màxima del que necessites conceptualitzar, no? I allà et trobes amb un problema, no? Que sovint estàs tractant de solucionar només amb comunicació, no? Manca de visió comunicativa, absolutament. I efectivament hi ha hagut moments en què, bueno, als anys 90, als anys 2000, les organitzacions socials en general pues, tenien una imatge i una narrativa positiva. Eren bones perquè eren bones i llavors ja no calia currar-se aquest relat, no? del que feien, del que no feien, i a més ens van tecnificar per poder fer les coses de manera eficaç, de manera solvent. Van començar a parlar massa amb l'administració i poc amb la gent. I aquí també, òbviament, és un dels problemes que tenim, però és un clàssic que moltes organitzacions esperin que la comunicació solucioni el que és un problema estructural de l'organització i no de comunicació. O sigui, la comunicació, encara avui, massa vegades, els responsables polítics en parlen com d'una eina o com d'un canal i ja està. I no. La comunicació, com si la comunicació no fos part de la missió de l'entitat. Aquesta pregunta que tractem de respondre, què s'hauria d'estar parlant avui en comunicació i no es parla, jo reconec, a mi que em costa renunciar, que triar-ne una m'ha costat, però una de la que pensava és que hem buidat de sentit narratiu la comunicació. És a dir, i ens hem posat al servei de l'storytelling, que és una eina de màrqueting. No? Tu ara parlaves, no, de que les entitats als 80 i als 2000 feien el bé, ningú les qüestionava i per tant no havien de fer un esforç en... Clar, i tu deies, no calia fer un esforç estratègic, no? No calia per a què? No calia per captar fons, no calia per tenir base social, no calia per aconseguir canvis, no calia per... No? Perquè jo crec que ha fet falta sempre, sí. No? Aquesta visió estratègica. No? Llavors jo crec que en aquest moment també on fa molt poc que es forma a les universitats en comunicació amb una visió de sentit de la responsabilitat de quin marc cultural i comunicatiu està generant com a creador, no? És una cosa relativament nova. Per tant, les persones que hem fet comunicació social ens hem nodrit molt de les eines del màrqueting, no? I l'storytelling és una eina del màrqueting. El que passa que l'hem mal traduït com a narrativa i per mi té a veure amb com les marques inventen que tu com a consumidor sentis una emoció a través de l'impacte que reps perquè acabis comprant una sabata. I no es pot aconseguir dret a migrar amb les mateixes eines que s'aconsegueix vendre unes bambes. No? Llavors, per mi hi ha dues coses fonamentals de l'storytelling que han, crec, matat la narrativa, la narració, millor dit, que és l'excés d'emoció i la falta de temps. Però és que no es poden fer narracions complexes i no es poden produir canvis psicològics i d'hàbits complexes en 5 segons. També és veritat que estem parlant d'un sector associatiu que, primer, això no té professionals formats per fer això. O sigui, els meus referents als anys 90, als anys 2000, eren a Llatinoamèrica. A Llatinoamèrica encara avui estan formant a professionals per fer part d'organitzacions socials. Aquí encara no. Efectivament, s'han hagut d'agafar algunes eines que ens han fet més mal que bé. Tothom està fent contingut i tothom està fent historietes. Els menors de 25 anys consumeixen informació a base d'historietes de TikTok. Llavors, la realitat és que la gent està aquí. Llavors, per mi el tema és l'estratègia, o sigui, per mi és l'estratègia col·lectiva. Hem de provar coses, no podem renunciar a arribar a les majories socials. Hi ha una gent, efectivament, amb la qual millor no parlem perquè no ens interessa per res. Jo ara pensava també que de què parlem, per suposat, té a veure des de quin lloc parlem i, per tant, de qui parla, no? Qui té el privilegi de parlar, qui té el privilegi de crear, qui s'ho pot permetre, no? Qui es pot tancar a fer un guió durant mesos esperant que la seva història agradi, tenint resolt qui paga el lloguer, no? I crec que té a veure amb que sovint s'ha parlat molt pels altres, hem parlat molt pels altres, no? Vull dir, avui en dia encara
et trobes comunicadores i et trobes organitzacions que diuen li hem de donar veu als altres, no? No pensen en que tothom té veu, que tothom té agència, no? Que tothom té discurs, que tothom té un pensament, no? I tinc la sensació que en aquest sentit, segurament a través de l'antiracisme, que ens ha posat un mirall davant de la cara, ens hem obert a replantejar-nos temes de classe, temes de gènere, temes de qui està realment parlant, no? Igual que ha passat amb tot el moviment feminista. O sigui, tot el moviment feminista, que recordem, no és una lluita de fa 4 anys, o sigui, tot el moviment feminista que porta dècades, segles, o sigui, empenyent perquè hi hagués un canvi social i un canvi cultural, que ara, justament, el que estem veient és la resposta en aquest canvi. Han estat milers de dones arreu, doncs, que s'ha avançat. Llavors, hauríem de pensar els canvis en aquest sentit. O sigui, fer discursos sobre la cooperació internacional així genèrics no serveix. No serveix perquè hi ha múltiples actors, múltiples processos de canvi justament a dins mateix de les pròpies entitats i del propi sector, però si alguna cosa té és que no hi ha sector més autocrític, que no sigui plenament conscient de tots els errors que ha comès i que no hagi estat un procés de transformació permanent. I un dels grans aprenentatges, justament, és que si tu la cooperació, la teva visió és d'igual a igual i realment escoltes el que t'està dient el teu soci, la teva organització sòcia al sud, el primer aprenentatge és que sou dos iguals i que aquella gent amb la que tu estàs treballant ha d'opinar, ha de decidir i ha de ser un partner real. És molt important que les organitzacions, quan fan les seves memòries, quan fan els seus materials informatius, visibilitzen amb qui treballen, visibilitzen que no són organitzacions blanques del nord fent coses, sinó que, i això ho repetim contínuament, el 90% de la gent que treballa en cooperació al sud, el 90-95% és gent de les pròpies organitzacions locals, que són les que realment estan fent el treball dur. I nosaltres, moltes vegades des d'aquí, el que fem és aconseguir els recursos i donar-los la visibilitat que calgui, però que realment l'objectiu és aquest. Llavors, l'antiracisme és un moviment que encara ha d'eclosionar, encara estem realment donant-li l'espai que necessita, però que és un mirall incòmode, clar que és un mirall incòmode, i que és absolutament imprescindible aquesta mirada decolonial i aquesta mirada antiracisme, absolutament imprescindible, però cal pensar molt bé on col·loquem els missatges, quan col·loquem els missatges i en quin context polític i social, en quin moment estem, perquè realment el que volem fer no sigui contraproduent, que sovint volem fer uns salts de discurs en el temps i en l'espai que òbviament no acaben d'encaixar amb el moment social, polític, amb el context, amb el públic, amb la comunitat. Podem continuar parlant de determinats conflictes sense tenir en compte que aquí probablement hi ha refugiats, probablement hi ha diàspores, probablement, o sigui que la manera de pensar totes aquestes coses és diferent, i si les pensem diferent, les comunicarem diferent, però hem de tenir en compte que aquesta societat global, hem parlat molt de globalització, sembla que no acaba de permear ni d'entrar-nos a nivell social i organitzatiu, que és que la societat és aquesta, no és de la societat de la que parlàvem als anys 80, ni 90, ni als 2000, és una cosa completament diferent. Posava l'exemple de l'antiracisme perquè crec que tenim tanta resistència a parlar de consciència de classe treballadora com algo que ja no ens toca abordar, com algo que ja és, que està passat, que crec que l'antiracisme, una de les coses interessants és que ens ha posat el mirall de fer-nos replantejar qui parla, qui té el micro, no? Ho ha fet amb el vector de raça i no ho ha fet tant amb el vector de classe. El que passa és que quan parles d'antiracisme i de migracions, la discriminació cap a persones no blanques ha sigut tan bèstia que elles ens han obligat a parlar de classe també, no? Per això dic que anem perdent, no? Perquè coses que estaven fetes molt sòlides, l'estat espanyol té una de les normatives en matèria de gènere més innovadores del món. Per mi el feminisme és un exemple brutal, no de hem volgut córrer massa, sinó de tot el contrari, de quan tens una finestra d'oportunitat has de córrer tot el que puguis.
I crec que això amb l'antiracisme encara està per passar. Per què? Perquè tenen moltes més resistències. Certament cal estar atentes a quin moment estem vivint, no podem comunicar i relatar i construir narratives al marge del que la gent s'està preguntant o l'està amoïnant, no? Però alhora tampoc podem perdre de vista que tot allò guanyat també ha pogut avançar de forma molt ràpida perquè hi ha hagut un moviment, en aquest cas el feminista, no? Que hem empès moltíssim perquè hi havia una finestra d'oportunitat i hem dit hem de fer canvis radicals perquè no siguin tan fàcils de tombar. Això és el mateix, o sigui, hem de tenir la gent preparada, hem de tenir totes aquestes persones a tot arreu, o sigui, hem de tenir tota aquesta força social acumulada perquè aquest salt després sigui possible i exponencial. Però llavors ja no és un tema només de narratives, és un tema de narratives de comunicació i d'estructures, i de realment tenir al darrere tota una força social acumulada perquè ja hi arriba un moment en què sigui obvi que no pot ser d'una altra manera. Ara mateix, justament, estem en el mateix en el sentit contrari. O sigui, s'estan acumulant forces i s'estan generant canvis i s'estan preparant perquè al final hi ha uns jutges, hi ha uns polítics, hi ha unes eleccions, hi ha unes campanyes polítiques, hi ha uns influencers, i tot això s'està acumulant des d'una banda i nosaltres no ho tenim des de l'altra, o no ho tenim prou, ni prou ben coordinat, prou ben articulat. Però és com la finestra d'oportunitat sorgeix quan tu pots aprofitar-la, i és el que hem de tenir clar, que hem de preparar i hem de generar tot això per ara mateix, lamentablement, en aquest sentit, estem en un moment com de resistència i no de construcció d'alternativa o de construcció d'estratègia, i jo crec que hauríem de fer les dues coses, sense oblidar que estem en un moment de resistir i, òbviament, ens ataquen i hem de contestar i hem de veure com, però sense perdre de vista l'horitzó desitjable. Crec que durant un parell de dècades s'ha donat per fet que ja ho teníem, que la democràcia ja estava assentada, que els drets d'una majoria social es podien exercir, que l'estat del benestar més o menys funcionava, que la proposta sovint es dona quan vols canviar alguna cosa, no? I nosaltres ara ens trobem que allò que teníem guanyat i que havíem donat per guanyat està en dubte, està en risc. Llavors, hem de tornar a recuperar aquells arguments pels quals defensàvem coses que ja teníem, que ja les havíem donat per fetes, no? Això, o potser aquesta visió de que tot estava guanyat, no deixava de ser una visió blanca benestant de classe mitja, o sigui, perquè ja ho teníem tot guanyat i ja teníem l'estat del benestar i podríem continuar vivint eternament en el nostre globus de prosperitat, òbviament era una visió equivocada. Òbviament, estaven en una il·lusió de prosperitat i en una il·lusió de tranquil·litat, però que era falsa perquè érem una petita part del món que estaven bé i que era impossible mantenir aquesta prosperitat ni aquest nivell de benestar havent-hi tot el que teníem, el que no veiem, bàsicament el que no veiem. Jo crec que té a veure amb el que parlàvem abans de la complexitat. Jo no diria que era una il·lusió, que era una falsedat, sinó que era només una part de la realitat. És a dir, quan Espanya fa 10 anys és la 7ª economia mundial, té un 32% de persones en risc d'exclusió social. És cert que l'altre percentatge està en un estat del benestar sòlid, està podent exercir drets d'una forma, té uns serveis públics de qualitat, no havíem entrat en les retallades tan fortes, no? No és «estamos bien o estamos mal?» Dóna'm una resposta, no? Llavors, la ultradreta i la dreta ara venen a dir «estem molt malament i estem molt malament per culpa d'aquests dos». Ah, vale, doncs orientació, m'has donat orientació. No estic dient que la gent no vulguem pensar, però de vegades sí que necessitem certeses, no? Perquè no tenim el temps ni les eines segurament sempre per pensar amb calma que són dos parts d'una mateixa realitat. Hi ha coses que funcionen molt malament i coses que funcionen molt bé, perquè sovint moltes veus que sí estaven parlant d'aquests temes no tenien accés al poder, no tenien accés a una pantalla, no tenien accés a un micro, no. Els mitjans de comunicació els hi ha costat moltíssim i encara ara ho fan d'una forma encara molt, diria, atomitzada, no? No s'han incorporat veus migrants, no s'han incorporat veus de diferents cultures, no s'han incorporat veus de diferents classes socials. Els mitjans de comunicació, a les tertúlies, fa 20 anys,
calia tenir molts diners per llogar una càmera. Avui tothom pot fer un vídeo de qualitat, s'estan fent pel·lícules a Hollywood amb mòbils. Per tant, aquesta democratització d'accés als recursos per generar discurs ha permès que persones que històricament han estat matxacades, la perifèria comunicativa, per dir-ho d'alguna forma, ha tingut accés, i això no té volta enrere. I jo crec que és una esperança molt forta sobre qui genera discurs, des d'on el genera i amb quin objectiu, com dèiem al principi, el genera. No? Jo crec que, per exemple, el canvi de relat, de posar el focus en la desigualtat i no en la pobresa, que han fet moltíssimes organitzacions, crec que és un dels grans salts conceptuals d'on posem el focus, perquè lluitar contra la pobresa és una màxima que una mica pot servir a gent molt diferent, però lluitar contra les desigualtats, igual que el tema del racisme o el feminisme, ja implica que tu t'has de posicionar i que tu has de prendre consciència de quina part en el sistema de poder i d'opressió, quin és el rol que tu jugues. O sigui que jo crec que sí que hi ha hagut aquests salts. I crec que justament el que ens falta a les organitzacions en aquesta mirada comunicativa és que poder no hem de continuar amb la dinàmica i l'automatisme de fer vídeos o fer campanyes, i que realment la nostra missió és formar aquesta gent, lluitar políticament perquè això sigui possible, exigir que hi hagi altres veus presents, però no només als mitjans de comunicació, a les organitzacions, als partits, a les institucions, a la judicatura. Una altra cosa que pensava amb aquest tema de la comunicació és que sovint quan parlem de comunicació estem pensant en el missatge i no estem pensant tant en la imatge, i en canvi en un moment en el que el 80% de la comunicació que es consumeix és comunicació audiovisual, entre 3.000 i 4.000 impactes al dia d'imatges, ara mateix té una persona en edat adulta a Europa. Fa uns dies, arrel de la persecució de la caceria a persones migrants que hi ha hagut a Torre Pacheco, la televisió pública catalana estava fent una notícia i estava entrevistant una veu molt important d'un expert en ultradreta, en antifeixisme, i el discurs, la paraula del que s'estava explicant, de com s'estaven gestionant aquest conflicte, aquests fets, era superpotent, era supersòlid des d'una mirada de comunicació transformadora, però les imatges que estaven veient tota l'estona en loop precisament s'estava parlant de com tot un grup, una minoria de persones blanques havia anat a la cacera de persones migrants, i en canvi la imatge que tenies eren 2 guàrdies civils detenint 2 joves d'origen magrebí i ficant-los dintre d'un cotxe. I aquella imatge que durava 3 segons estava en loop tota l'estona. Vaig arribar a comptar més de 20 vegades mentre l'expert en ultradreta deia un missatge i un relat superpotent. La imatge que estava veient la persona era a qui detenen? Els que són de fora, no els blancs. Llavors jo crec que una de les altres coses a les que hem renunciat i hem dit pon-li una foto a l'article, posa-li una imatge a la campanya, i que s'ha menystingut una mica és la importància que té la imatge avui a 2025, però que també tenia el 2005, que és la comunicació si no són relacions, que és la comunicació si no són vincles. Llavors, també sovint creant comunicació generes vincles i generes una sèrie de processos que tenen a veure amb cohesionar la comunitat, amb aportar a la comunitat, i no només amb emissor-receptor, emissor-receptor. I també generant aquestes imatges crec que tenim molt marge de millora. En el cas de les organitzacions socials, té molt a veure, i també del periodisme, dels mitjans de comunicació, té molt a veure a quanta importància se li ha donat justament a el que hem de dir, com hem de dir, i a nivell comunicatiu sovint a les organitzacions socials efectivament tiren del que tenen, de les imatges que tenen, però tenim imaginaris que són superpassats sobre la pobresa, superpassats sobre la pobresa al sud global, i tirem d'arxiu, i l'arxiu no ens serveix per explicar les coses justament que encara no hem fet o que volem visibilitzar. Llavors tota aquesta reflexió falta, o sigui, ens falten les imatges del que volem transmetre i del que volem ajudar a imaginar.
Llavors jo crec que la imatge ha sortit molt més perjudicada i que encara va una mica més enrere que la paraula, que el llenguatge, no? No hi ha moltes organitzacions que tinguin fotògrafs a les seves plantilles. Totes aquestes imatges que necessitem s'han de crear, perquè no estan. O sigui, jo recordo una imatge que és la típica de Brasil, crec, amb uns edificis amb piscina i les faveles al costat. Aquesta imatge s'ha repetit perquè no en tenim d'altres, perquè que mostrin d'una manera tan òbvia el que és la desigualtat, i ens falten, efectivament, però jo sí que crec que s'han fet esforços per tirar cap aquí, no? Però que ens falten fins i tot recursos professionals per imaginar aquestes imatges de la desigualtat que no remeteixin a l'imaginari tan potent que tenim de la pobresa. Un molt bon exemple d'això és com es treballa en mitjans de comunicació i en premsa. Llavors, aquesta relació una mica de et necessito en premsa, jo crec que ja fa bastant temps que no funciona. Es fan coses interessants, crec que hi ha organitzacions que estan fent esforços, segurament pels pocs recursos que tenen protegits per fer això, però encara queda un canvi de xip respecte a quines són les relacions, diria, estratègiques, no? Amb els mitjans, amb els periodistes, a l'hora de plantejar un canvi profund. I amb els influencers i amb els youtubers, perquè jo crec que ara mateix... Amb qualsevol creador de continguts. Ara mateix, la mateixa feina que haurien de fer amb periodistes l'haurien d'estar fent també amb les persones que tenen ara mateix autoritat en el relat, en els temes que a nosaltres ens interessin. Si tu has construït el relat i el discurs amb les comunitats de les quals estàs parlant, el resultat no necessita d'una sèrie de validacions o de checks de si estàs utilitzant el llenguatge que toca, de si estàs utilitzant la imatge que toca, perquè allò ja s'ha construït d'una forma participativa, comunitària, però sobretot honesta, de veritat, no? Completament, completament. Llavors aquí és on hem de canviar molts xips a dins i fora de les organitzacions, efectivament. O sigui, tu has de tenir tot aquest temps per construir col·lectivament. Això no és, jo vull fer una campanya, vull fer un vídeo, contracto a una productora i ja està, i me'l fa. Clar, no té res a veure. Fer la comunicació transformadora ja té unes bases molt diferents de des d'on s'està construint aquest discurs i de com s'acabarà llançant i d'on voldràs arribar, però completament, efectivament, és això. Sí, bueno, aquesta precarietat del temps ho travessa tot, no només travessa la comunicació, no? Tu creus que hi ha una alerta de que hem deixat de parlar amb consciència de classe treballadora? La perspectiva de classe, la perspectiva antiracista, tot això, o sigui, totes aquestes perspectives tenim clar que haurien d'incorporar-les. El que passa és que necessitem temps i necessitem organització. Jo crec que no, crec que necessitem gent. És a dir, crec que si una organització té persones de la classe treballadora, crea un discurs de classe treballadora. Clar. Que si una organització té persones migrants i racialitzades o racialitzades, genera un discurs amb mirada antiracista. Crec que té a veure, com dèiem abans, que la comunicació no pot arreglar els problemes de fons dels temes que parlem o de les organitzacions, sinó que la transformació és molt més profunda, no? Tornem al principi, efectivament. Comunicació transformadora no és només fer vídeos amb un relat transformador, sinó transformar les organitzacions perquè puguin ser transformadores. En la mesura en què tu incorporis totes aquestes diversitats que vols a nivell social, tu ja serà orgànic. Igual que els mitjans de comunicació han començat a parlar de la menopausa quan han tingut directores i caps de redacció que estaven en menopausa, doncs, efectivament, igual això amb tot. O sigui, en el moment en què tu incorpores a persones d'origen humil, de classe obrera o a persones migrades, o sigui, ja de manera natural, en quan tu facis qualsevol cosa, algú dirà, voleu dir? I ja està, i ja no s'avançarà. Efectivament, és que la millor manera de fer-ho justament és incorporar i transformar l'organització, les organitzacions, els partits, les administracions, tot, en funció de convertint-te ja en el laboratori d'aquella societat en realitat a la que tu aspires. Orgullosament he de dir que aquest no és un problema que tinguem aquí, és una feina que tenim feta. M'alegro molt. Hem d'acabar, Santo. Així de senzill. Doncs és una llàstima, perquè podríem estar parlant hores, però en qualsevol cas crec que és molt interessant aquest exercici, que queden moltes coses per parlar amb calma
i que aquest tipus de converses s'haurien de tenir de manera regular i entre molta gent. Estem molt en la resistència, en la reacció, i necessitem donar-nos els temps per reunir-nos totes aquestes persones, tota aquesta gent que considerem que la comunicació estratègica per la transformació social és urgent. I no caure, no, en això és el que es diu que funciona. No? Bueno, doncs si això que funciona a nosaltres no ens serveix, generem unes regles noves. No? Bueno, jo diria, tal com està tot ara, igual no ens ha funcionat tan bé. Igual sí que hem d'apostar per fer les coses d'una manera diferent. Gràcies. Gràcies a vosaltres. Que guai. Què hem de fer? A lo Isabel Pantoja, vámonos.